Benvinguts. No, com engega el micro. Que jo he engegat, Que consti que jo he engegat. Sí? Doncs benvinguts en aquest especial Ones Creatives al Parc, que és com a cloenda de l'exposició que hem tingut el mes de juny aquí a la biblioteca. Ara començarem l'acte, ens faran una peça de Mozart, és la primera? Primer Carl Philipp Emanuel Bach, un dels fills de Bach. Doncs la primera peça que ens farà Espai Musical serà una peça d'un dels fills de Bach, has dit, i després tot seguit farem un recordatori dels 19 programes que hem fet a Ones Creatives aquesta temporada, que molts dels que esteu aquí doncs, hi heu passat, i a continuació farem un col·loqui per parlar entre tots temes artístics. Sí. Tal com comentava la Montse, el que és que acabarem nosaltres l'explicació tornaran a fer una peça des de l'Espai Musical i a continuació farem el col·loqui. Per on es pot parlar? Tens un micro allà darrere? I pot seure. Hola. Hola, bona tarda a tothom, benvinguts una vegada més, perdoneu, jo tinc aquesta veu. Ens ha fet molta il·lusió de començar aquest acte amb música perquè en les entrevistes que hem anat fent durant aquests 19 programes em sembla que no s'hi ha tocat cap peça musical. Tot ha sigut a base de parlar. Només un dia recordo que es va tocar una mica de música, però era música lleugera, oi? Sí. Bueno, sí. I vam tocar tu i jo també. Jo no sé tocar ni el pito, Que ens van portar els Reis al tambor. Ah, sí, és veritat. Va portar un instrument que és una mena de gong perfeccionat, oi? Bueno. Deixem-ho així. Deixem-ho així, sí. Ens fa molt de goig de tenir-vos a tots aquí junts perquè aquest programa, o sigui, avui en dia això de la ràdio no saps mai qui t'escolta. I el fet de que avui estigueu tots aquí, els que heu intervingut en aquest programa, per nosaltres és una joia. Llavors, gràcies
per haver vingut. Un aplaudiment per vosaltres. Després una altra cosa. Tenim el goig de tenir una gentil locutora i a mi m'agradaria presentar-vos-la en persona, la Montse Líria. Després tenim un senyor que es dedica al tema del control i de l'edició, que és l'Andreu Vilardell. I després hi ha un pàjaro que es dedica al tema del twist, que en diuen, i de les càmeres, que és el Tugués, en David Tugués, que és aquell que... Molt bé, tot això ha sigut una mica d'intro i votaltare d'ahir. Sí, però no s'ha acabat, perquè també tenim el de la cullerada. Bé, però vaig d'autopresentar. Sí. I això som l'equip titular, no? Que diem? Això és l'equip titular. Ens fa, és que, aviam, això de dibuixar i de pintar i de fer música i de fer metalls reposats i totes aquestes coses, que al final tot això és l'art, com que sempre s'acostuma a fer d'una manera molt íntima, cadascú a casa seva, no? Doncs, a part d'algú que li penja la vida d'un fil, com són els titellaires, que sí? Doncs el fet d'avui poder expressar-nos així en públic és com si ens hagués tocat una petita loteria, que sí? Sí, sí. Sí. O sigui, normalment estem això, no? En la intimitat de l'estudi i en allà, doncs, clar, és com una mena de refugi. Estàs allà, vas parlant, tal, i penses, no m'està escoltant ningú, saps? I dius, bueno, potser sí, però és que a més potser després, al cap de molts dies, encara també, no? I sí, fa una certa gràcia poder-ho fer i veure's les cares, també fa una mica de cosa, també ho he de dir. A mi no em fan cap respecte. No, perquè tu ja ets un veterano dels escenaris. A mi de veritat, ostres, tenir-los aquí, no sé, estic molt content. Veus? Fantàstic. Ara se'ls ja hauria de preguntar alguna cosa, no? Bueno, encara no. Encara no? No, aquí tenim un estricte ordre de successos que anirem desenvolupant. Que després ens els anirem saltant com creguem, però l'ordre hi és. De moment l'ordre hi és. Llavors, aviam, segons l'estructura de l'acte? Bueno, el primer us preguntava, us en recordeu dir que vam començar? Jo me'n recordo. I tu, Xavi, te'n recordes? I tant, vaig ser el primer entrevistat. Altra pregunta que anava a fer. Qui vam entrevistar el primer dia? Un servidor de vostè. Sí. No, i a més me'n recordo que teníem previst, vam parlar amb el Ramon i tot, i teníem previst començar els programes al principi del mes d'octubre, però resulta que vaig agafar Covid. I llavors va ser impossible. Se me'n va anar la veu, a més va ser una cosa espectacular. I pensàvem, ostres, ja què farem, no? I com que a més havíem liat els de la xapa lúdica, aquí al nostre programa Germà Bastar, doncs vam dir, doncs haureu de començar vosaltres, perquè ells venien una mica com el rebufo, no? I després han agafat una embranzida superxula i bueno, aquest primer espaldarazo també va ser una mica com, vinga va, que heu de començar vosaltres i no nosaltres. I bueno, el primer programa no el compten, ells diuen que és el pilot i sempre van al rebufo de nosaltres amb números de programes que diuen que han fet, però en realitat en porten un mes, sempre. Això que estem fent podria ser el programa 20 i així ja els acabem d'avançar del tot. Bueno. També. Però bueno, en aquell primer programa el que vam fer va ser una confessió, vam demanar disculpes per endavant també, perquè com que era la primera vegada que fèiem ràdio no teníem ni idea de com anava això, el Ramon ens va fer un onboarding en la taula de so de lo més interessant, ràpid i efectiu i llavors doncs, bueno, a partir d'aquí ja va ser com, ostres, què va dir el Ramon, com anava això? Oi? Que fins i tot vam gravar un vídeo per tenir de referència quan estiguéssim a l'estudi, allò, vinga va. I la veritat és que bueno, va anar prou bé, va anar tan prou bé que ens vam animar a continuar. Llavors ja vam començar a liar a la gent
Llavors vam començar ja amb els convidats, no? Sí. Després del Xavi ja va venir la Mireia, no? Va ser? O va ser, sí? Sí, després el Xavi i el Mireia. Va ser I la després Mireia. el Sergi, que el tenim per Que aquí. el tenim per aquí, el Sergi Bastida. Sí, està allà al fons. Sí. Hola, Sergi. Amb el tema dels murals. I després aquí vam tenir... A la Teresa, que també la veig per aquí. A la Teresa, perquè a més va coincidir amb el Dia de Violència de Gènere, i llavors fèiem exposició de Reivindicar i dintre de tota la teva trajectòria doncs, també va ser molt interessant fer tota aquesta trobada. Jo faig un KitKat, però és que he de confessar que de tothom que ha vingut, tot el que feu m'ha semblat espectacular. Llavors, cada vegada que havia d'agafar un tema i anar mirant a veure què és el que podíem parlar aquell dia, què us podíem preguntar i com podíem tirar una miqueta la conversa, descobria unes coses espectaculars. I quan veníeu, a sobre era com rotllo amb una solvència que a vegades veníeu nerviosos i dèieu, ai, és que no sé, és que tal, és que la ràdio... I jo deia, bueno, jo estava igual, saps? Però... Escolta, I després mai ha passat res d'això. Un petit incís sobre això que estàs explicant tu. Sí. Els programes estan tots penjats. Bueno, perdó, aviam, jo m'he hagut d'enfrontar amb una sèrie d'anglicismes dels quals jo no en tenia ni en tinc la més remota idea, i tots els programes estan penjats en un lloc que es diu... La web? No. Entre altres. Vale, tu vols dir el podcast. Això. Que estan en format podcast, vale. En iVox. Llavors, si un dia us voleu entretenir, agafeu quan comença el programa i la Montse fa una explicació sobre el tema de l'entrevistat. Us ho recomano perquè cada un és una obra d'art. Ai, que és maco. Gràcies, Xavi. No, i ja us ho dic, que és molt interessant fer-los, o sigui que per mi és un plaer. Estàvem en el quart programa? Sí. Programa. I de fet anem parlant de l'entrevistat principal, però sempre quan ens acompanya un sketcher. Sí, des del primer, a més. Sí, que és el primer que vam tenir. Bueno, Xavi feia de tot, d'entrevistat de sketcher, però en el programa que teníem la Mireia ens acompanyava el Cesc, que està per aquí. Va ser un conillet d'Índies, gràcies Cesc. A més, aquell dia va venir i després va ser quan ens vam començar a enfrontar amb el tema de entretrucada, nivell 2. I aquí la primera trucada va ser a la Carme Garreta, que venia des de Vic. Bueno, venia. La trucàvem des de Vic. Sí. I el que és el programa que hi havia a la Teresa, doncs vam trucar al Xavi, que el tenim aquí, que també estava Xavi aquí. Benau. Sí. I després hi ha el cinquè programa, a les portes de les compres nadalenques, teníem, i vam fer-ho també per promocionar el tema de l'artesania, vam tenir dues convidades d'Espai Artesania, Joana i Llanes. I aquí ens vam seguir liant la vida, perquè clar, eren pocs, se'ns feia un programa massa lleuger, i llavors vam dir, doncs escolta'm, de la mateixa manera que podem treballar un tema de creativitat o d'art dintre del que és el programa amb una entrevista principal, doncs després també parlarem amb algú que toqui més el tema de l'artesania, d'una manera que també acabem fent la pregunta trampa aquella de i de l'artesania es pot viure? Que aquesta és l'altre gran tema transversal. A més. Sort que aquesta pregunta els acostumaves a fer l'última. Sí. Perquè no desertessin, no? No, perquè llavors ja les llàgrimes no... No, bueno, però s'ha de dir que n'hi ha de tot. Sí. N'hi ha gent que se'n surt, n'hi ha gent que no tant, n'hi ha gent que... Bueno, s'ha d'explicar, però jo vaig fent cullerada. Sí, i tant. El paper, cadascú el seu paper. Que això dels artesans ens ha fet saber que al Moianès hi ha més de 100 artesans que es dediquen a fer tot un seguit de coses i que estan vivint, la majoria, amb la més absoluta ignorància. O sigui, la gent no ho sap, que aquí al Moianès hi ha com a mínim 100 artesans que es dediquen a fer ferro forjat, repujat, vidre... Bueno. De tot.
Doncs en el programa d'artesania, seguint una mica aquest resumillo que estem fent, l'esquetcher que teníem és la Montse Cotet, que també està per aquí. Oita, primera fila. Super Montse. Després hi ha, a més, és que tenim el que es va emetre el dia de Nadal, i quin programa havien d'emetre, sinó el dels pessebristes. El dels pessebristes. Que també els tenim per aquí, diferents representants dels pessebristes, i el que és l'esquetcher, vam tenir un esquetcher especial que a part de, com que és polifacètica, doncs va venir la Rosa, que també ens va explicar el seu projecte de llibre i que en aquell moment ja el té publicat. Ja el té publicat, sí. O sigui... Jo l'he rebut avui. L'has rebut avui, veus? Projectes que també van la llum i que és maco de veure'ls. Vam iniciar l'any fent un resum perquè som així. perquè ens semblava que en 7 programes hi havia fet un resum. I després en el 8è programa sí que ja vam tornar a arrencar amb les forces de l'any nou i vam entrevistar, de fet no vam tenir un Eudald sinó dos Eudalds. I que es discutien, decidien qui era l'Eudald primer i qui l'Eudald segon. No, i em sembla que estava molt clar, i em sembla que en seguida ho van aclarir això i la veritat és que va estar molt bé perquè era el d'art i ruralitat, art contemporani en entorn rural, una cosa així, no? Vam fer i clar, tots dos teniu perfils completament diferents, però molt complementaris per lo que era el tema aquest, no? I ens va ajudar molt a fer el fi d'aquesta relació també amb el territori. I després, una mica casual, que també hi ha coses que entra per casualitat, doncs ens vam trobar que en el Moianès també s'hi fan videojocs, i videojocs de nivell. Jolín, i tant. Jo no estic posat, la Montse està més posada i això, dic, hòstia, m'he trobat que està per aquí l'Eduard Fornielles. Espera, o sigui, m'he trobat, no va ser en el forn, saps? O sigui, comprant pa, va ser dibuixant. A través d'una sessió d'esquetx, com no podia ser d'una altra manera, la màgia de l'esquetx. Llavors, què va passar? Doncs que l'Eduardo, el Fornielles, que és el CEO d'Estudio Cova, un estudi de desenvolupament de videojocs indie que n'hi ha aquí, a Barcelona, a la zona de Barcelona, doncs es va tensar a la Montse, va ser? Sí. I li va preguntar, escolta, què feu aquí? Que esteu dibuixant i tal. I llavors, una cosa llevó a l'altra i era el següent convidat del programa, perquè clar, o sigui, era com molt trencador dintre del que és l'esquema potser del que tenim en el cap i més després d'haver fet el d'art contemporani i ruralitat i tot això, trobar-te que aquí havia vingut a viure una persona que es dedica a desenvolupar videojocs, no? I a més uns videojocs que són feten. Tenim aquí a 3 players, no? Com a mínim, d'aquest videojoc que es diu Narita Boy. I amb una menció el 2021, un premi de renom. I tant. O sigui, han guanyat premis i l'estan petant i a més ara el que dèiem, no? Ja és difícil aconseguir moltes vegades els fons per tirar endavant projectes de tipus cultural, però també moltes vegades de temes de videojocs per apostar dintre d'aquest format, que a més no és comercial, un concepte comercial de joc, com perquè a més ens hagi dit que li va anar prou bé com per poder fer el segon. I llavors, clar, això ja és com el premio gordo, no? O sigui que ja... La cirereta, eh? Sí, clar, o sigui que en facis un, dius, ole, guai, no? Però que a sobre et doni per fer un altre, això ja és de celebració màxima. En aquest programa ens vam estrenar amb la secció d'artesania i ens acompanyava el Josep Fons, que el tenim allà al fons. Sí. I com a sketcher, doncs, l'amic Tanet ens va contestar des de Sant Feliu, perquè teníem un altre sketcher, però el Tanet ens va sortir. Sí, perquè a més Sant Feliu és com la segona delegació, no? És com l'ambaixada del Moianès. A nivell artístic diria que vam annexat el Moianès, almenys a nivell sketcher. Sí. I després el 10è programa, que també ens va fer molta il·lusió i de fet ho vam celebrar a Bo Grande, vam tenir un programa especial dedicat a art i pensament que vam tenir en Joan Villaplana, que de fet ens va deixar absorts a tots. Sí. Aquell programa, si podeu recuperar, recupereu-lo. El dia que tingueu ganes allò de dir
anem a rascar una mica, anem a filosofar, no? Sobre el tema així de... com ho va dir? Era la frontera entre l'art i el diví, no? O alguna cosa així, i bueno, va ser molt superinteressant. Ens haguéssim quedat conversant amb ell hores, perquè és que passava l'estona i no tan... Sí, i semblava que quan no teníem t'adonaves. resolt un tema n'enganxàvem un altre Sí, encara més profund. Sí, va ser com una espiral de filosofant profundament. Sí, I sí. aquell dia ens va acompanyar també a l'estudi Balena Portella com Sí. com a artesania, com a artesana, i a Boquers Basquetxer vam trucar a la Carme Companyó, que avui no ens ha pogut acompanyar, i bueno, ja en teníem Que amb 10. l'Helena vam dir que havia de tornar un altre dia per l'altra vessant així és més artística i tal que fa. Jo perquè veieu que no sóc desagraït, misteriosament el programa número 10 va comparèixer un pastís de xocolata Sí senyor. amb un número 10 Que sembla que féssim 10 anys. que semblava que fes 10 anys que estiguéssim fent el programa Eren i 10 total era el programes, programa número 10. Més concretament 20 setmanes. I ens va deixar tots allò com, ostres, tu, si ja comencem a celebrar-ho així, això ja no sé si és per celebrem-ho mentre puguem. Això mateix. Aprofito aquest lapsus per comunicar-vos que això de la ràdio m'ha fet conèixer un grup humà encantador. Encantador. Me'n recordaré mentre visqui. Siga. Siguen, gràcies, Xavi. Doncs en el programa següent, a Art i Narrativa, vam tenir convidada l'Eva Salvador, també l'Aina, la Pit L'Aina, Roig, i com, i el Josep Maria Ubiver, que el tenim aquí, i de fet tots a l'estudi. Vull dir, clar, Sí, això, sí. a l'estudi, jo acabo posant en problemes d'espai. Us hem de confessar que hem arribat, perquè aquest home s'ho curra molt, però també ens provoca petits infarts. Saps? O sigui, rotllo de repent 5 persones, a veure, Andreu, on estem? Qui som? Qui n'hi ha? Quantes càmeres tenim? Jo el missatge els entenc, perquè després el programa següent intento optimitzar-ho i amb una sola persona doncs matem 2 pardals d'un tret. Sí, i jo com una? No pot ser una. I qui teníem? Doncs en aquell moment teníem la Judit Folk amb els 2 vessants, amb el vessant de músic, de la Jutjou, i la vessant artesana d'Enave. Que també ens va confessar d'on venia el nom d'Enave. Sí, senyor. Si ho voleu saber, escolteu el programa. Si és que no ho sabeu. Pam! I en aquell programa vam trucar a la Marta, que la tenim aquí, la Marta Barrosa, com a sketcher. Sí, sí. Ara estàvem recordant del primer dia que ens vam conèixer i de com això de l'esquetx és del que va, no? Que aglutina la penya així perquè sí, però ella va agafar el repte perquè ens vam trobar a la Universitat d'Estiu del 2018 en un curs que va fer la Marina Bardalet, que ens vam apuntar totes dues, érem molta gent aquell curs, i estàvem totes dues i tal, i quan ens vam anar fent les presentacions i això jo vaig dir, no sé què, cercle artístic, grup d'esquetx, veniu. I ella va fer, doncs vale. I des de llavors és una assídua, la nostra constant, diguem, el que dèiem. Acompanyada, però allà cada vegada. I parlant de dies d'infarts, també el programa 13, justament, el 13, doncs no ens compliquem més la vida, que hi havia una festa a l'Espai Musical al final del segon trimestre, que vam anar a dibuixar, vam gravar programa de ràdio, en aquell moment teníem el programa de ràdio a les 3, vam saturar l'estudi, a les 3 fundadores o organitzadores del col·lectiu Caviu, de Caviu Moianès. Teníem també la Montse Torrents, que la tenim per aquí, com a artesana, i el que vam trucar a la Teresa Llorac, que era qui van organitzar aquest any la trobada d'USK Catalunya a Reus. A Reus, sí. I aquell programa el vam allargar, perquè vam dir, no podem allargar-lo a la ràdio, perquè tenim el temps que tenim, però com que tenim el Twitch,
Doncs vam tancar programa i vam seguir gravant en el Twitch, i aquell Twitch dura una miqueta més perquè estàvem ensenyant les peces de la Montse. I en el programa següent ens van venir representants del col·lectiu del TEA Moianès. Vam parlar, aquí sempre t'ocorres el que és les explicacions inicials, però aquí doncs, va ser molt acurada l'explicació, fent diferents artistes que tenen al llarg de la història el que és en l'espectre autista, que jo n'era desconeixedor jo personalment, i de quina manera el que és l'espectre autista pot també fomentar la creativitat. I en aquell dia també hi teníem l'Àngel Santamaria, que el tenim per aquí, abans ho he vist, mestre artesà. Sí, sí. I vam trucar a l'Aleix Mataró com a sketcher i de fet organitzador dels sketchers ja mítics de la bruixa, del cau de bruixes de Centelles. S'ha d'explicar que l'Aleix Mataró, aquest senyor que estem parlant, és un xicot que viu a Centelles i ell, a part de dibuixar molt bé, la seva especialitat és els gravats fets amb cuir, que es diu... Com es diu? Home, t'ho estic preguntant. El linòleum, no? El linòleum. Ah, va. Gravats fets amb cuir, vale. L'Aleix Mataró és especialista en linòleum i fa uns gravats sensacionals molt guapos. És, per dir-ho d'una manera, aprofito també per explicar una cosa. Darrere de tota aquesta mandanga de l'esquetxer i la ràdio i tal, hem lograt fer com una mena de xarxa de corresponsals. I tenim Nuestro Hombre en Centelles, després tenim Nuestra Senyora en Calders, després tenim tota una colla de gent a Sant Feliu de Codines, que no és Moianès, però a Centelles tampoc ho és. Després tenim gent a Monistrol de Calders, tenim gent, és a dir, a cada poble del Moianès... Ens faltarà Nuestro Hombre en Habana, Nuestro Hombre en Nueva York. Tot anirà venint. Bueno, ara devem tenir, si podem comptar amb l'Eduardo una mica, perquè també ha vingut algun sketch, tenim el nostre home a Japó. Bueno, tenim un home i la dona a Japó, perquè Natsumi també està a Japó en aquest moment. Ah, també, jolín. Ja et dic jo que... Doncs això, i el que és en el següent programa vam tenir, i aquí sembla que estem fent humor, però vam tenir un programa d'humor i música. Sí senyor, amb la Núria Clotet. I aquí sí que hi ha els nivells. Bueno, aquest és que l'heu de veure. O sigui, si no l'heu vist, aquest és que no us el podeu perdre, perquè la Núria és meravellosa, és fantàstica. És que no sé com dir-ho. Si esteu bé, escolteu-la, i si no, també. Que ho estareu. O sigui, dona igual, perquè a més és que cada cosa que diu és com jo he estat ahí i et treu d'on estiguis a ballar i amb un somriure, o sigui que perfecte. I en aquell programa també teníem el Pere Soler, que em sembla que està per aquí, està allà al fons asseguda, que era... És que és molt discret, el Pere és molt discret. I la Palmira la vam trucar, que també la tenim per aquí, primera fila. I després, doncs, el següent programa, doncs, vam tenir un programa molt interessant, explorant el tema de les residències artístiques. Sí, a Cobert, amb la Juana Dolores i també amb la Nerea, i moltes gràcies per venir, perquè a més és que va ser molt guai. O sigui, saps aquelles coses que agafes i dius, quan comences a dir anem a fer un programa, i això ho saben perquè ho hem dit moltes vegades, dels primers noms que apuntes, no? I en canvi va ser com de les últimes en venir, però bueno, que vam aprofitar per al tema de les residències i això va estar també molt bé, un tema super guapo, interessantíssim, que si no el coneixeu l'hauríeu de conèixer tot el projecte del Cobert, o sigui que escolteu-lo perquè us entrareu. Explicat per ella, millor que jo. I en aquell mateix programa parlàvem de la dona a Japó, teníem la Natsumi
Kaihara, no sé si ho he pronunciat bé, però van assumir. La joiera. La joiera, sí. Unes joies diferents. De fet, aquí tu pots parlar més en propietat, o tu, Montse, jo no. No, bueno, joies. O sigui, són joies, però són joies d'escola massana. No, i a més o sigui, que tenen el concepte i tenen el treball de material, però no és material noble, no és la típica joia... El tema de la joieria japonesa... Contemporània. Però el tema de la joieria japonesa de sempre ha estat un tema absolutament diferent de la joieria d'aquí, Sí, bueno, tenen un concepte de treballar el metall absolutament diferent. És que hem après moltes coses, Jo em porto una enciclopèdia. Te digo. I en aquest programa, com a sketcher, hi teníem el Jaume Serra, que el tenim aquí a primera fila també. I en el següent programa, aquí ja en portàvem 14... No, estem pel 15 o 16. 7 o 16. En aquí, exploràvem el tema d'organització per tenir visibilitat en els grups musicals, ho vam acabar titulant, que de fet entrevistàvem una nova associació que s'havia muntat, o s'ha muntat aquí al Moianès, que és de bandes, de música, però més rockera, o sigui, hem tocat la música, de fet, des de diferents perfils, des de la Núria, que fa temes de cançons i tal, hem tocat temes de l'espai musical, hem tocat temes de Ambu, que és més rockero i més metalero, i la veritat és que tots molt interessants. En aquell programa no vam tenir pròpiament un artesà, sinó un col·leccionista d'artesania, que també el tenim aquí, l'Agustí Salabert, que de fet en aquest moment té exposició en el museu, on hi té exposades unes 150 picaportes, el doble, doncs 300... No, però és que en té 400. La col·lecció és de 400, no? Si algú no ho sap, al Museu Casa Rafael Casanova hi ha una exposició d'aquest senyor en el que hi ha 400... Sabeu que antigament a les portes modernistes la gent s'hi entretenia en posar un picaport, o sigui, que era una anella o una mà o una cara, etc. Doncs n'hi ha 400. Que aquest senyor s'ha dedicat pacientment a recollir-los i a restaurar-los. I el que és... No, ja només ens en queden dos. L'sketcher que teníem, de fet, era l'Esbasqui, però no ens venia a parlar d'ell, sinó que ens venia a parlar del que és la moguda de celebrar els 10 anys de que s'havia fet el simpòsium de Barcelona de les trobades de l'USK, i que de fet el fet que es fes aquest simpòsium a Barcelona és el que fa que hi hagi tants grups d'sketchers a Catalunya, bàsicament. En el següent programa hi vam tenir l'Art dels Titelles, vam tenir la companyia Rocamora, que també els tenim aquí, el Carles, i vam tenir la Carol Bares com a artesana i el que és com a sketcher va anar Brossa. I l'últim programa, això sí, el que ja vam fer la setmana passada, qui vam tenir? Aquest ens recordem o no? Aquí vam tenir, Andreu. No sé, qui ens renyaran. O no ens tocarà la següent peça, si no ho expliquem bé. Vam tenir a la Caral en representació d'Espai Musical i que d'alguna manera ens va anar molt bé perquè hem estat fent totes aquestes col·laboracions a nivell d'esquetx, però també teníem ganes de portar-vos per això. Llavors... En aquell programa hi teníem com a sketch l'Agustí Grau i ara sí que ja... Per telèfon. I ara sí que ja passem... I ara sí ja donem pas a vosaltres perquè feu la peça musical aquesta que ens heu promès abans. Abans de que... De què? Abans de que interpretin, sí? A mi m'agradaria fer una mica d'elogi de la feina que fa l'Espai Musical aquí a Moià. Que hi ha, tot teu. Que hi ha moltíssima gent que el desconeix totalment. Aquí a Moià hi ha especialment aquell senyor de la barba
que han muntat una cooperativa, oi? Que es dediquen a ensenyar a tocar un instrument i hi ha gent de totes les edats. I jo he tingut el goig d'anar a algun concert i és meravellós perquè el conjunt de la gent són aficionats, o sigui, de professional no hi ha pràcticament ningú, però la feina pedagògica que estan fent aquests senyors és impagable, impagable. Per això ara, quan els sentiu, disfruteu doblement. Un aplaudiment. Hola, abans que marxeu, primer donar-vos moltes gràcies per haver vingut avui també, perquè sempre esteu, és al·lucinant, i perquè pugueu dir alguna cosa. A vosaltres, les gràcies. Què ens ha tocat ara? Això sí que era Mozart, és que t'he dit abans al revés. Sí, un arranjament per dos clarinets d'una peça de Mozart que és per violí i piano, i és una música molt divertida
i sempre allà on anem sempre la portem amb nosaltres. I us tornem a agrair que ens hagueu convidat i ens hagueu aquestes paraules tan... ens alegra molt que fem coses junts i ja sabeu que esteu sempre... Les portes de l'espai sempre estan obertes per vosaltres i per tothom, però sobretot per vosaltres. I res. Molt bé. Moltes gràcies. Tens el micro aquí. Les coses del... Jo, pels sketchers que no ho sapigueu, els segons divendres de cada mes ens trobem tots els sketchers, els que volen, i ens dibuixem l'un a l'altre, o sigui, ens retratem l'un a l'altre i anem a un bar o anem allà on sigui. I de tant en tant anem a l'institut, al gimnàs de l'institut, que és on assagen aquests senyors. I els dibuixem mentre es toquen. Jo us ho dic perquè si algú de vosaltres no ha vingut mai, encara que no sapigueu dibuixar és igual. Vosaltres feu veure que sí i només que agafeu el quadern i un llapis i us veniu allà, us assenteu i mentre esteu escoltant la música és que tot flueix, amb la música, veure-us a vosaltres... El llapis va sol. El llapis va sol, sí, és com aquell, com l'aprenent de bruixot, no?, de fantasia, no? Una bona... acaba fent... No, és la veritat, la música i el dibuix es conjuminen. Sí, sí. I et surten uns dibuixos que els heu vist vosaltres. Jolín. Allò que dius, això ho he fet jo. No només els han vist, sinó que els han exposat. Sí. Que encara té més... No, i algun d'ells ha servit per publicitar algun acte també de l'espai musical. Vull dir, aquesta col·laboració, que és lo important, anar teixint xarxa, que és el que hem anat fent durant tots aquests 9 mesos de programa, i bueno, ja portàvem sempre anar teixint xarxa. Som una mica aranyes, sí. No cal dir que sempre que tingueu de fer algun acte, algun concert, el cercle i tots aquests senyors que saben, i senyores, que saben dibuixar, estem oberts a fer-vos el cartell. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres, com que no som la xapa, però us hem donat una mica de xapa avui, la veritat. Teníem previst que potser fos una miqueta més condensadet, però ara el que volíem era veure si una mica de participació i en aquí doncs, farem alguna pregunta i que algú diguem participi. Sobretot per si us vau quedar amb ganes de dir alguna cosa. Allò, com que sempre diem anem malament de temps, no? Us vau quedar amb ganes de dir alguna cosa important i que digueu avui és el meu dia. Sí, de fet la primera pregunta va per aquí, diguem, una mica com va ser la vostra experiència en el programa i si creieu que té sentit aquest estil de programa. Tenim un micro que jo correré per aquí, però vindreu cap aquí perquè s'us vegi amb la càmera. Vale. Sí. Molt bé. Si no ataco, Ataca, home, ataca. Tu ja saps que això d'atacar tu sempre et dona resultat, tio. El atacar. Doncs va, ataco. Bueno, pues ataca. Pues vinga, Vinga, Xavi. Ja m'aixeco. Bona tarda a tots. Bona tarda. Bueno, jo soc dels nous, quasi bé, perquè fa més un anyet que estic d'esquetxer amb vosaltres. Nuestro hombre en Castell. En Castellterçol, sí. I un de tants, també hem de dir, perquè clar, a Castellterçol ja... Ja n'hi ha uns quants, sí. I és que ja és una família. I a més me n'alegro moltíssim perquè vull dir, et trobes amb gent que disfruta del mateix que estàs fent tu, que et trobes que tens les mateixes inquietuds i simplement agrair moltíssim l'acceptació en el grup i que sou una gent molt maca, tots plegats. Moltes gràcies. A vosaltres.
Algú ens vol posar en un compromís? Perquè si no, sembla que els hi diguem. Mira. Si no, L'Àlex. Sí, no, nosaltres som l'altre programa cultural de Ràdio Moià, Moià és Cultura, que nosaltres, com que el camp és tan ampli també, doncs moltes vegades tenim tant terreny per tocar que jo crec que encara no ens hem trepitjat mai la manguera, per tant, al contrari. Però jo crec que tenim un gran repte, que és algun dia fer un programa junts. De fet, avui era un primer intent, però el tema és que se'ns en va el temps. No, i va coincidir que nosaltres teníem programa, que acabem de venir de fer un programa avui sobre l'ex Abrupto, que el tindrem el cap de setmana que ve, i per tant, doncs, diguem-ne, al final no ha sigut possible. Però vaja, jo crec que ens hem de felicitar que hi hagi programes culturals a la ràdio tan potents com el vostre, i crec que tenim un repte també en arribar una mica més enllà del... És un repte que el tenim tots, de les bombolles que tenim, no? Al final aquí, diguem-ne, que som una bombolla, deixa de ser que som una bombolla, i d'ampliar horitzons. Jo crec que això... Aquí... Aquest de fet és l'objectiu que tenim, perquè sempre que hem pogut hem anat entrevistant a gent de fora de la bombolla, i així es coneixíem realitats diferents. Sí. Però suposo que es refereix més a gent que no està tan interessada en el tema cultural. Correcte, sí. Això és més complicat. Fer una feina una mica de profetes quasi bé de la cultura, i jo crec que amb això ens hi pot ajudar molt la part també audiovisual, és a dir, nosaltres els programes que hem pogut gravar i que hem pogut passar per YouTube, que hem pogut fer l'streaming i després la gent ho pot recuperar, li va molt bé. En canvi, els que pel que sigui, doncs Spotify ens els ha retirat perquè hi havia música i per drets d'autor se'ls ha tret alguna cosa que de tant... Aquest problema no el tenim nosaltres. Bueno, ja us arribarà. No, com que no fiquem música, que xerrem. Això és una altra història. Nosaltres sempre fem una pausa musical, doncs... Però vaja, que quan hi ha aquesta capacitat d'arribar més enllà de la ràdio només, o tant de la freqüència modulada com dels podcasts a iVoox, doncs sempre va bé, acostuma a anar bé i tens més retorn de gent que normalment no ve d'aquests entorns més vinculats a la cultura i que ha escoltat el programa, que li ha agradat i que es fa oient del programa si li interessa, i si són programes dinàmics, que crec que els nostres programes tenen una estructura similar i són bastant dinàmics. Per tant, felicitar-vos, són 19 programes, una primera temporada esplèndida, i al setembre tornem. Nosaltres avui també hem fet l'últim programa i al setembre tornem. Per tant, escolta, molts ànims, moltes gràcies i endavant per la cultura. Gràcies, Àlex. Moià és Cultura. Moià és Cultura. Sí, i de fet m'agrada que hagis tret el tema, perquè a nosaltres encara ens queda el mes de juliol, perquè vam dir farem tot el curs i el mes de juliol, i la veritat és que clar, també pensàvem què farem, no? O sigui, l'any que ve tornem, no tornem, com continuem i tot això, no? I llavors doncs sí que continuarem, i el que hem de veure és... Demanem si continuem o no. Podem continuar? Podem continuar, Ramon? També, sí. Doncs la història seria una mica veure això, precisament, o sigui, el tema de les entrevistes i tot això està molt bé. L'altre repte que teníem i que hem anat fent però amb una altra intensitat, sí, que és el tema de promoure la creativitat, fer reptes, en un principi, que era llançar reptes i tot això a la gent. I generar més comunitat. Llavors doncs, això intentarem en la segona temporada fer-ho diferent. Igual que potser el tema de l'agenda, passar-ho com una pindoleta, no? Separada del programa, perquè clar, quan has de retallar temps perquè és tan interessant el que t'estan explicant que és impossible de posar-te ferm, doncs dius, ostres, ja què, no? I una opció seria aquesta, la de fer l'agenda com un satèl·lit, perquè també és que n'hi ha tantes coses que es fan aquí i que acaben per no arribar-li a la gent o que no acaben d'enterar-se, que quan fas una mica de recompte dius, ostres, és una comarca molt activa, la veritat. I aquí, si és que, bueno, podem donar micro, però jo ara cediria un micro als organitzadors d'una activitat que comença demà, sí, i que aprofitin que tenen el micro i Ràdio Moià en aquest moment escoltant. Si pots sortir, si vens, Carles, cap aquí. Ho sento, t'he tacat. Bueno, ja està bé. A mi aquestes coses no em fan gaire por. Sí, doncs comencem demà a l'Estany. Estarem tots els caps de setmana Festival de Titelles. al Festival de Titelles del Moianès, és a dir,
Doncs això, cada cap de setmana estem en un poble diferent. Aquest any i aquest mes estarem a 6 dels 10 pobles de la comarca i són els pobles que volen ser-hi, no forcem a ningú, i llavors hi ha pobles que es donen de baixa i ells sabran per què. Però nosaltres seguim insistint, el festival té un bon ressò de públic i de crítica, de gent que li agrada veure el que fem, el que oferim. Procurem que sigui un programa molt divers, que hi hagin totes les tècniques representades, o la major part de les tècniques titellaires. Tots són grups catalans i ho fem també perquè la gent que ens segueix al llarg del festival vegi la transversalitat, la diferència d'estils i tècniques d'aquest ofici tan antic. Res, convidar-vos a que vingueu, pràcticament a tot arreu és gratuït i on no ho és un preu ridícul, per tant això, animar-vos a que vingueu, a que convideu els amics, a que doneu a conèixer aquesta feina que portem ja 7 anys amb aquest, tirant-lo endavant amb molta il·lusió i res, i a gaudir-ho. I això sí, donar les gràcies a aquest equip de gent que ens dona veu per poder transmetre. Jo crec que el programa, o dic que la meva sensació quan vaig ser-hi va ser, a part de la calorada que feia l'estudi, que això és imperdonable, perquè els regalims de suor que em baixaven per l'esquena encara el recordo ara. És un tema que s'agraeix a l'hivern, però a l'estiu ja... L'estiu és heavy. Però està molt bé, i està molt bé a més tot això del podcast, de manera que el programa quedi en arxiu. Abans, quan es feia la ràdio, el que tu deies, no sé qui hi ha a l'altre costat, si és que hi ha algú, i es perdia a les zones. Ara la tècnica ens permet no només conservar la veu, sinó veu i imatge. Per tant, s'ha d'aprofitar perquè tot això és documentació que queda. No hi ha perquè els oients puguin veure-ho en una propera ocasió o quan els hi vagi bé, sinó que és un arxiu documental fantàstic d'allò que s'està fent i esdevé en la nostra comarca. Sí, gràcies. Que quan el pastís sigui pels 10 anys ens farà gràcia de tenir, no? Tot l'arxiu. Tot l'arxiu allà. Bueno, però si amb 20 programes, diguem, un quart d'hora, que és el que teníem previst, ens ha vingut curt, amb 10 anys, i em sembla que necessitarem una setmana. Sí. Haurem de dir directament, bueno, està al núvol, no? Descarregueu-lo, doble clic aquí i ja està. Doncs no sé, si algú més vol agafar la paraula o haig de tacar algú més, perquè si no jo taco, Perquè jo aprofitaria llavors i li donaria les gràcies al Ramon. L'Agustí. L'Agustí vol dir alguna cosa? Vale. Bueno, després et dono les gràcies, Ramon. Jo simplement voldria agrair l'oportunitat d'aquesta finestra i la virtut de que em pugueu permetre explicar una mica el que és aquesta col·lecció que tinc jo, que si alguna cosa té és inèdita, però poca cosa més. I la veritat és que aquesta col·lecció la faríeu tots si us hagués passat el que em va passar a mi. I és que em va caure un picaport dels dits, brut, ple de pintura, 4 o 5 capes, que quan el vaig netejar va quedar preciós. Encara recordo la pell de gallina que em feia el braç, perquè vaig dir, quina cosa més maca. I la veritat és que tots els picaports que hi ha als carrers són lletjos perquè són bruts, són oxidats, són gastats pel sol, gastats pels cops, però a partir del moment que tu l'agafes, el neteges, el conserves i el poses en un lloc adequat, aneu a mirar l'exposició i sabreu el que és. Si us agafa la pell de gallina com a mi, doncs disfrutareu i podeu fer-ho la col·lecció. La veritat és que això fa 40 anys, com aquell que res, i és la primera exposició que faig, per tant no tinc cap experiència amb això. I si algú té interès, ara que esteu amb l'electrònica, tinc una pàgina web que es diu trucadorsagusti.com que informa de lo que es tracta la meva col·lecció. Gràcies per l'atenció. Fantàstic, moltes gràcies.
Moltes gràcies, jo crec que ja anem tancant el tema. Pues el que dèiem, o sigui, li volia donar les gràcies en el Ramon per haver-nos fet confiança també. O sigui, perquè a veure, o sigui, quan dieu a veure si teniu alguna idea de programa i tal, i nosaltres diem vinga va, i la veritat és que com ens vas acollir, tota la llibertat que ens heu donat, perquè ha sigut absoluta, vull dir, ha sigut una confiança aquelles de a muerte. I després tot l'acompanyament que ens has fet, la pedagogia també, tant tècnica com una mica de tot plegat, de com podíem encarar-ho, sí, per nosaltres ha sigut cal dir fantàstic. que cap dels d'aquí havíem estat entrevistats, però cap havíem fet programa. No, cap. De fet, jo aquí tampoc, O sigui, l'entrevista que em van fer allà, precisament, on estarem aquest dissabte que ve, no demà, sinó el següent, a l'Exabrupto, que tindrem programa especial de 4 a 6 de la tarda, Déu nos guardi de la calor i de la pluja. O sigui que, si tot va bé, estarem allà a la Glorieta, sí? I tindrem aquelles 2 horetes, aquesta vegada tindrem més temps, però tindrem més gent també, molt interessant per entrevistar i amb qui parlar, que estaran formant part d'aquest festival impressionant que serà la setmana que ve, l'Exabrupto, vaja. Ja que m'has anomenat, m'obligues a fer sortir. Oh, i tant. Sí que serem a l'Exabrupto, però hi serem al matí i serem a la tarda amb vosaltres, després ve un altre, farem un intensiu allà a la Glorieta. I sí que és veritat, i jo sí que us dono les gràcies a vosaltres, perquè la ràdio, sense persones que vulgueu venir a connectar, a explicar, gent que també vingui a participar com quan els crideu vosaltres, la ràdio al final seria l'Spotify. Per això que l'Spotify està molt bé, però nosaltres sempre anirem un punt més endavant que l'Spotify, que les tecnologies, perquè aportarem aquest caliu, aquesta informació i aquest contacte, no?, amb la gent de prop. I jo sóc qui us ha de donar les gràcies a vosaltres. I a més, no s'ha trencat res, encara funciona tot, O sigui que això també és important, que de tant en tant em toca arreglar coses i de moment encara no ha passat. Ara ens passaràs l'informe, no? No, tot està bé, tot està bé. O sigui, vol començar, a veure com va això, Ramon, això, l'altre. Ens hem anat complicant, hem posat webcams, hem fet coses. Sí, perquè és que a més li anàvem posant reptes que anava saltant, però com si fos allò, vinga. Però tot ha anat funcionant, I tant, i tant, i tant. Gràcies a vosaltres. L'agraïment és recíproc. Clar que sí. Perquè al final estem treballant per Moià. Aquí està. I pel Moianès. I el Moianès. I el Moianès. I el Moianès. Ara, aquí. Ara que ha sortit el Xavi. El cercle artístic no falta gaire perquè faci 40 anys. Doncs no ho sembla, Que no? Ho portes bé, No, jo no hi soc del primer dia, quasi. No, però el fet de que puguem tenir aquest altaveu que és Ràdio Moià, pel cercle és molt important, perquè segur que ens coneix molta més gent que no pas ens coneixia. I a més et dic una cosa, ens ha donat l'excusa probablement de contactar amb persones superinteressants i poder conèixer una mica més de la feina, perquè dius, mira, un dia podries venir al programa de ràdio, llavors ja generes aquest vincle i això és fantàstic. Ara, de totes maneres, el repte que tenim, que jo suposo que nosaltres no hi podem fer gran cosa, és que aquestes emissores locals de tant en tant sortissin per un Catalunya Ràdio o per un RAC 105, etc. Ui, no volen, perquè saben que a partir de llavors ningú escoltaria Catalunya Ràdio i ens escoltarien a nosaltres. T'ho ben asseguro. Però hi hauria d'haver-hi un mecanisme que fes que de tant en tant anessin sortint aquestes emissores locals i parlessin de temes locals, perquè al final la gent és molt ignorant del que passa a Catalunya. Sí, totalment. Ja treballarem, vinga. Més reptes per la primera temporada. Visca Ràdio Moià! Ara, quina bona manera d'acabar. Visca Ràdio Moià, visca el cercle artístic, visca el grup d'esquets.
Molt bé, doncs escolta'm, no tenim la sintonia avui per tancar el programa, allò que fem de puja la música i tal, perquè ja ens comencem a despedir, però bueno, sempre fas el tancament, no? Doncs va. O sigui, avui qui ha vestit aquest programa? Normalment diem, aquest programa ha estat vestit a la locució i edició Montse Líria. Avui també a l'Andreu. El control i producció Andreu Vilardell. Avui també amb el Ramon. Avui també amb la col·laboració d'en Ramon, etc. I el twist i càmeres David Tugués. I el de la cullerada i altres impertinències, el que us parla Xavier Vidal.